Molt bona vesprada. Situació meteorològica de temperatures prou més elevades del que sol ser habitual per a l'etapa de l'hivern en la zona del Mediterrani. En aquests moments tenim 22 graus de temperatura i un 40% d'humitat a la zona de Benitandús, terme municipal d'Alcúdia de Veo, en plena Serra d'Espadà, just als peus dels Òrgens, una estructura muntanyosa de vora 800 metres d'alçada i que domina un bosc de Pinus halepensis i també del Quercus suber, el alcornoc típic de la Serra d'Espadà, aferrant-se a la roca i desafiant la llei de la gravetat. Com comentàvem, temperatures prou més elevades del que sol ser habitual, borrasques, predomini de borrasques atlàntiques durant aquests primers mesos del 2021, han produït aquestes borrasques en la zona de l'Atlàntic que a l'entrar aquests vents humits que allí produeixen precipitacions i descens de les temperatures importants, el que fan és, quan entren per la zona de la península ibèrica, s'eixuguen per l'efecte de la geografia, s'assequen per l'efecte de la geografia orogràfic, successius efectes orogràfics que obliguen aquesta corrent humida a successius ascensos forçats per els diversos sistemes muntanyosos fruit de la complexitat geogràfica que defineix la península ibèrica, i en arribar a la zona del Mediterrani el que fan aquestes corrents és sumar-se al procés, li sumem el procés de descens d'aquesta corrent de latitud. Per tant, s'escalfa quan aquesta corrent descendeix des dels sistemes muntanyosos del sistema ibèric, de la plana manxega i també dels sistemes bètics cap a la zona del litoral i prelitoral del Mediterrani, sobretot del País Valencià i també de la zona de Múrcia, on les temperatures han pujat de manera considerable durant aquests últims dies. Mentrestant, en la zona de l'oest de la península ibèrica es manifestaven precipitacions prou importants i humitats prou elevades. Així tenim just el contrari, tenim humitats molt baixes i temperatures prou més elevades del que sol ser habitual, fins i tot en 8 o 10 graus per damunt del que solia ser habitual per aquestes dades en l'hivern. I és que, com comentàvem ahir, l'efecte FOEM és quan els corrents secs des de la península ibèrica, que ja s'han sotmès a aquest procés d'assecament fruit de la influència orogràfica i de la llunyania de la influència oceànica que disminueix la composició d'humitat, després cal afegir el procés de descens, l'efecte FOEM. És a dir, les corrents es mantenen surant o enganxades a la superfície terrestre en les planes manxegues, sistema bètic i sistemes ibèrics. Per tant, aquesta corrent el que fa és descendir cap a les zones baixes del prelitoral i litoral de la Comunitat Valenciana, sobretot, però en general és un fenomen que ocorre també en tota la façana del Mediterrani, Catalunya, Comunitat Valenciana, Múrcia i Andalusia Oriental, però ho fa d'una manera més exagerada en la zona de la Comunitat Valenciana i més concretament a la província de València, on aquest vent es canalitza entre sistemes muntanyosos de la Ibèrica i del sistema bètic, el que fa és canalitzar-se i entrar amb més força cap a la província de València, on el descens és menys brusc i fa pujar les temperatures en una àrea territorial més àmplia. En la zona d'Alacant les temperatures han pujat de manera considerable fruit del sistema bètic. Els salts del sistema bètic el que fan és que ascendeixen aquestes corrents quan es troben en la plana manxega, però després descendeixen abans d'arribar a la zona del Mediterrani i per tant fan pujar les temperatures de manera considerable. Els propers dies continuarem, sembla, amb inestabilitat atmosfèrica en tota la península ibèrica. Realment estem afectats per inestabilitat atmosfèrica general a tota la península ibèrica, però afecta de diferent grau segons vents d'origen terral o d'origen humit. Nosaltres, en aquest cas, estem afectats per l'origen terral que s'extendrà també els pròxims dies. Encara que les temperatures aniran normalitzant perquè els vents ja no dominaran de ponent, sinó més aviat de mestral o fins i tot de tramuntana, una miqueta més frescos, però la situació vindrà dominada pels vents que es mantindran durant els pròxims dies i, en definitiva, estabilitat atmosfèrica, aparent estabilitat atmosfèrica, perquè realment estem sotmesos en situacions d'inestabilitat atmosfèrica. De fet, ha sigut un hivern en el que han predominat les situacions d'inestabilitat atmosfèrica molt permanent en tota la península ibèrica i en Europa occidental, sobretot la zona sud. De fet, tampoc és molt habitual que els hiverns siguin tan alterats, tant de situacions, d'escenaris de meteorologia, d'inestabilitat, de precipitacions i de nevades, com per exemple el fenomen de Filomena, la borrasca que va abarcar tota la península ibèrica i va deixar escenaris de precipitacions, ventades i de nevades molt importants
Però, insistim, Filomena es va situar en diferents punts de la geografia de la península ibèrica i en funció de l'entrada de corrents atlàntiques o mediterrànies produïa precipitacions en uns llocs o en uns altres, però realment Filomena va abarcar aquest fenomen o aquesta borrasca tota la península ibèrica. Inestabilitat en tota la península ibèrica, però manifestada de diferents graus segons origen terral dels corrents o origen també marítim. Si és origen marítim, precipitacions, si és origen terral, ambient més sec com el que estem tenint aquests dies, encara que no van tenir ambient càlid perquè els corrents venien del nord, per tant, de latituds superiors, per tant, les temperatures van baixar, va passar al contrari. Bé, feta aquesta explicació, ens despedim avui ja des d'aquí, des de la zona de Benitandús, terme municipal d'Alcúdia de Veo, i als peus dels Òrgens.